El Terrassa té aquest diumenge una bona oportunitat per reivindicar-se i acabar amb l'estadística negativa fora de casa, amb només una victòria en 6 partits lluny de l'Olímpic. El conjunt de Xevi Molís, tercer, visita el segon, la Pobla de Mafumet, fins fa poc líder indiscutible del grup, tot i que els últims resultats dels tarragonins han escurçat les diferències de la classificació i tan sols 3 punts els separen. La Pobla, que no ha marcat en els darrers 3 partits, ve d'encaixar un 3-0 contra l'Europa. El Terrassa, en canvi, ve de descansar la setmana passada amb els 3 punts sumats contra l'exclòs Ros Deportiu. Per tot plegat, staff tècnic i jugadors confien en un triomf que permeti estrènyer encara més la part alta de la classificació. Seguríssim que contra la Pobla es competirà molt bé, perquè al final és un equip molt exigent, que ens farà treballar moltíssim i nosaltres intentarem fer el millor partit possible, intentar treure els 3 punts, que és el més important. Al final nosaltres no ens val amb l'empatar fora, tenim un dèficit fora de casa i l'hem d'intentar ajustar una mica i després intentar apropar-te a la gent de dalt. Doncs venim d'una ratxa de mals resultats fora de casa i bueno, la veritat que tenim ganes. No? Després d'aquesta setmana de descans i d'haver bueno, encadenat uns quants resultats fora de casa dolents, doncs, bueno, tenim ganes de tornar a jugar fora de casa, d'enfrontar-nos a un rival directe i que, bueno, que esperem que ens posicioni doncs, en aquelles posicions que ens volem consolidar. El comitè de competició ha acceptat el recurs presentat pel Terrassa i ha alliberat Joel Canyaveres de la targeta vermella que va rebre Castelldefels. Així doncs, Molís compta amb 21 jugadors disponibles per desplaçar-se a terres tarragonines amb l'única baixa d'Albert López. Enric Buruméndez serà l'encarregat de dirigir aquest partit que arrencarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.